Heu sentit a Susana Díaz parlant de l'1 d'octubre, oi? Doncs avui l'alcalde de Callús, Joan Badia, que va denunciar la Guàrdia Civil per lesions l'1 d'octubre, avui ha anat als jutjats, però no com a víctima, sinó com a acusat d'un delicte de desobediència. La versió dels fets és molt diferent, però la Guàrdia Civil, en la versió dels fets que ha presentat davant de la jutgessa, diu que, de fet, el que va passar és que l'alcalde va ensopegar i que es va resistir a l'actuació de la Guàrdia Civil. O sigui, l'alcalde diu que el van empènyer i la Guàrdia Civil diu que va ensopegar. A qui hem de creure? Llàstima que no tenim cap imatge per saber qui té raó. Ah, espera, diuen que sí, que la tenim en 4 angles diferents. Jo crec que aquest fiscal que parla de que l'alcalde l'ha ensopegat seria capaç de declarar que Lluís XVI va morir perquè es va tallar mentre s'afaitava. Amb la guillotina.